Aquest és el Museu dels Gats de Lloret. Totes les formes i maneres i utilitats representades per gats que us pugueu imaginar i encara més. Pintures, escultures, objectes decorats amb gats, feina d'artistes de renom. És una col·lecció privada. Però fixeu-vos, són 115 metres quadrats absolutament plens i encara no hi és tota la col·lecció. Mare meva! I això són souvenirs, records de la col·lecció de gats que podeu comprar quan aneu al museu.